Idò, aquest seria el número 5. Quina dona no té unes calces de nylon dins l'armari? Doncs ara, mira, resulta que el 1935 una indústria química, DuPont, va descobrir per casualitat els nylons, la fibra de nylon, i ja van anunciar que seria una fibra més fina que la tela d'aranya, però més forta que l'acer. El 1940 ho varen posar a la venda en el que se coneix com el dia N. Només en 4 dies en varen vendre 5 milions d'aparells. I en un any, 64 milions. O sigui, jo crec que li faria sombra a qualsevol smartphone dels que hi ha ara en record de ventes. Dius que les dones en tenen, però antigament també en tenien els atracadors de bancs. Te'n recordes? Que se posaven una calça. Ni tan sols això s'estila, ja s'ha perdut. Antigament sí que és vera que hi havia calces, el que passa que eren de seda o eren de llana i picaven, que no veus com picaven. I homes també en duen, també en el segle XVII, com m'has dit, els talons. Realment és una peça molt antiga, ve de l'edat mitjana, però sí que és vera que el nylon va revolucionar la indústria de les calces. El número 6, quin tindríem aquí? Jo crec que aquesta te quedarà una jaqueta de cuir. Què passa? Que això, a la Primera Guerra Mundial, els pilots van inventar aquest tipus de jaqueta perquè s'adaptaven al cos, perquè el que és la pell s'adapta. És igual que les sabates, agafes la nostra forma. I també li es protegia de si és pell. Si és pell. Si és plàstic. Aquesta és pell, ja, és pell. Si l'ensumes, se nota, se nota. Sí, sí, sí. Què passa? Que després li van afegir tot el que serien les cremalleres i va passar en el món dels bikers, del que seria el motociclisme. Això seria una perfecto, no? Exactament, clar, és el que se coneix com perfecto, que és aquest tipus de jaqueta en cremallera creuada. Això què passa? Que si mos pegues vent, no mos toques cos, perquè hi ha un tros de pell a davall i és unisex. I saben que això ho va popularitzar, per exemple, en Elvis Presley, Marlon Brando, en el cinema... Sí, sí, sí. Jo també entenc un parell, que m'he de dir. Però d'això no crec que entenguis. No, de faldes no. Fins que no me nacionalitzis coses, no tindré faldes. Minifalda. Londres, anys 60. Imagina't la vanguardia musical, artística que hi havia en aquella època. Doncs de sobte, una dissenyadora, la Marie Quant, va inventar aquest tipus de falda que ara mos pareix tan normal, però que va ser una revolució, perquè era una falda que s'aixecava mínim 20 centímetres per damunt del genoll. 20 centímetres és un pam. Claro, va ser una revolució que inclús en aquella època en el Jacqueline Kennedy va lluir amb actes oficials. Quina dona no té una minifalda dins el seu armari? No, i és cert que va ser una revolució, això, en el seu moment. Imagineu-vos, Londres, que ja de per si era lo més, o sigui, ara seria... Doncs inclús en aquella època varen saber donar-li una volta i treure encara una innovació. I ara he deixat per jo el que seria tal volta l'invent més important. I jo explicaré per què. Perquè antigament les dones duien corsets, fins al segle XX. El 1914 una dissenyadora anglesa, perdó, americana, la Mary Phelps, va dividir el que era el corset en dues parts. I què va fer? Va alliberar el cos de la dona de l'opressió dels corsets. Si te'n recordes aquella escena d'en Scarlett O'Hara, tu saps l'incòmode que era això? Doncs amb el sostén, el sostenidor, va aconseguir que la figura de la dona fos molt més femenina i més lliure. I a part que després varen descobrir que a part se podien fer talles. Ah, clar. S'escopes i tot això. Ara m'ho sembla una cosa molt normal, però en aquella època el primer que se va fer va ser un i... Per això, gairebé no és que sigui de tenència obligatòria, és que gairebé és d'ús diari, és gairebé com se passa de dents els sostenidors de les dones, no? Exactament. Sí que és vera que va passar que, a part d'això, durant la Primera Guerra Mundial va haver una demanda molt gran de cert i se va prohibir dur el corset. Llavors, què passa? Que va ser quan aquesta prenda va pegar un boom, perquè això no utilitzava, utilitzava les balenes. Anem a fer un repàs d'aquests 8 elements imprescindibles. Que tots tenim, segur. A que nostre, estalons. Estacons, aquí tenim. Quina dona no té uns estiletos negres a l'armari? Si que no entengui, per favor, que aprofiti si queda un poc de rebaixes. Exacte. Els jeans. Els jeans unisex. Sabem que, bueno, als anys 70 ja era una prenda que era totalment unisex per homes i dones. Els biquinis. Qui no té un biquini? Quina dona no té un biquini? A pesar que en guany molt va dir que també se tornava a estilar el banyador. Però tornarà el biquini. No se'n va. Aquí tenim el vestidet negre, que totes han de tenir un vestidet de color negre que mos pot salvar de moltes ocasions. Les calces. Les calces de nylon. Un dia farem un especial de calces i vos contaré moltes coses interessants de com han evolucionat al llarg de l'història.
La jaqueta de cuir, que ja sé que t'agrada. Molt. També unisex. Bueno, sí que és vera que aquesta és de dona, amb aquest risa aquí. Però la jaqueta de cuir, tots han de tenir una jaqueta com aquesta dins l'armari. La minifalda, que una prenda que va revolucionar, bueno, el món de la moda sí en els anys 60. Sí, i el que vos he dit, que és la meva... Sí, el punt més favorit que tenc perquè, claro, va ser una revolució pel cos de la dona perquè no anéssim tot el dia dins un corset. Pues la comoditat de la dona. Ara imagina't, ara, Mallorca, amb agost, anar en corset, no? Amb aquell allò que deia que el viento se llevó, no? Senyorita Calata. M'aniríem a Cubà pel carrer. Lorena, moltíssimes gràcies. Queda pendent un especial de calces. De calces, perquè és un món molt interessant. Vos contaré coses i anècdotes històriques molt interessants i molt divertides. T'agafant la paraula, gràcies, Lorena.